Hola, bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa ha destinat durant aquest any que ara s'acaba més de 200.000 euros per pal·liar la pobresa energètica a la ciutat i evitar, sobretot, talls en els serveis d'aigua, llum i gas. Tot i així, la cobertura no arriba a tots els afectats i reclama la implicació de les administracions legislant sobre la problemàtica. En aquesta línia, l'Ajuntament també ha reclamat a l'elèctrica Endesa que faciliti uns protocols o una tarifa social similar a la de mina amb el subministrament de l'aigua. Ho expliquem després de conèixer el més destacat d'aquesta jornada d'aquest divendres. Ho fem en el següent sumari. Terrassa i Sant Quirze es comprometen a millorar la prestació de serveis a les fonts. Els dos ajuntaments acorden crear una comissió on es dona veu i vot als veïns i veïnes. Les deixalleries municipals faran regals als ciutadans que portin de cop més de 5 tipus de residus. La iniciativa vol aprofitar que durant el Nadal es canvia mobiliari, electrodomèstics i altres béns domèstics. El Terrassa visita aquest diumenge el Palamós amb la baixa per sanció de Jaime. L'equip agarenc és cinquè a la classificació a només 2 punts del quart lloc i a 4 del liderat. Com dèiem, la taula de pobresa energètica ha repassat aquest dijous la manera de com evitar talls en els serveis essencials. L'Ajuntament ha destinat una partida important per fer front al que es coneix com a pobresa energètica i evitar, sobretot, talls en els serveis d'aigua, llum i gas. Es calcula que unes 300.000 famílies a tot Catalunya patiran aquest any pobresa energètica. Durant aquest any, l'Ajuntament ha destinat més de 200.000 euros per pal·liar la pobresa energètica a la ciutat i evitar, sobretot, talls en els serveis d'aigua, llum i gas. Tot i això, la cobertura no arriba a tots els afectats i reclama la implicació de les administracions legislant sobre el problema. Hi ha una línia d'aportació de recursos i de diners per evitar això, doncs, l'impagament d'aquests rebuts, atenent els criteris que estan establerts en el propi reglament, o donar aquells recursos quan s'ha produït el tall del subministre, doncs, l'alta d'aquell subministre, doncs, que també té una despesa afegida molt important. Les solucions estan en el marc d'un govern que té les competències, que té les responsabilitats i que té molt més recursos que hauria de prioritzar, sigui l'Estat, sigui la Generalitat de Catalunya. Aquest és un dels punts que s'ha tractat a la reunió d'aquest dijous al vespre al Casal Cívic de Can Aurell de la Taula de la Pobresa, sorgida del Fòrum de la Ciutadania sobre el Compromís Social. En aquesta línia, l'Ajuntament també ha reclamat a l'elèctrica Endesa que faciliti uns protocols d'actuació o una tarifa social similar a la de mina d'aigües pública amb el subministrament de l'aigua. Es calcula que aquest hivern unes 300.000 famílies a Catalunya patiran de pobresa energètica. Doncs en temps de crisi, Ajuntament i entitats reflexionen per garantir l'accés a l'habitatge. L'Ajuntament té ocupats un miler d'habitatges de lloguer social i intervé en la mediació d'un miler més. Per la seva banda, l'Associació d'Usuaris de Bancs alerta de l'augment d'execucions hipotecàries en un 18% durant el primer semestre de l'any. L'Ajuntament té ocupats un miler d'habitatges de lloguer social i intervé en la mediació d'un miler d'habitatges més. Tot i això, busca la negociació que les entitats financeres posin al mercat a preus assequibles als pisos buits que tenen. Són els camins que ens ofereix la llei, els camins que anirem treballant són llargs, entenem que donen una resposta poc ràpida al que necessitem, però també recordar que dels 725 expedients que vam obrir inicialment, 280 estan tancats. Per què? Perquè estan ocupats ja. Per tant, sí que és veritat que no cal arribar a l'extrem de les multes, tant de bo no hi haguéssim d'arribar. Jo sempre he dit que la funció de l'Ajuntament no és posar aquestes sancions, sinó que els habitatges s'ocupin, i aquest és l'objectiu que volem complir. L'Associació Prohabitatge denuncia la mancança estructural de pisos al país i lamenta que l'esclat de la bombolla immobiliària no ha permès desenvolupar la garantista llei de l'habitatge de 2008. I la llei que pretenia garantir el dret, doncs, que es va fer en el moment en què es va fer, avui el que diem nosaltres és que està tenint un compliment parcial, perquè ens hem hagut de dedicar a les emergències, o s'ha hagut de dedicar els recursos a les emergències, a les urgències socials, i no s'ha continuat fent una política d'habitatge social que superi
els grans problemes estructurals de la manca d'habitatge en el nostre país, no? Per la seva banda, l'Associació d'Usuaris de Bancs, Caixes i Assegurances de Catalunya alerta de l'augment de les execucions hipotecàries en un 18% durant el primer semestre de l'any. Ens trobem amb la paradoxa que mentre incrementen en un 18% les execucions hipotecàries, hi ha uns 3 milions de pisos buits arreu de l'Estat, gairebé mig milió doncs, a Catalunya. No? Per tant, actualment doncs, ens trobem amb que aquesta situació està generant doncs, desnonaments, està generant, com deia, un 18% més d'execucions hipotecàries i només reaccionem a cop de sentència per part del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. No s'ha canviat la normativa, estem reaccionant quan hi ha sentències des d'Europa que ens diuen que la nostra normativa incompleix aquelles proteccions a les persones consumidores que s'haurien de dur a terme. L'Ajuntament i les dues entitats s'han reunit aquest dijous al vespre al Quadrant Punt Zero en una reflexió oberta sobre la necessitat de garantir l'accés a l'habitatge a Catalunya. El PSC ha valorat avui els pressupostos de la Generalitat per al 2015 i els ha titllat de ficció. Critica sobretot la procedència de 2.500 milions d'euros que el govern català no ha dit on sortiran. Com a contrapartida, els socialistes proposen una reforma de la llei de successions i de l'impost del patrimoni, entre d'altres. El Partit dels Socialistes de Catalunya qualifica els comptes de la Generalitat per al 2015 de pressupostos ficció. Segons la formació, el govern no ha explicat en cap moment d'on sortiran els 2.500 milions d'euros contemplats en l'apartat d'ingressos. Per aquest motiu, tem que no compleixi aquesta previsió i que, com a conseqüència, s'incrementi el deute de l'administració catalana i es deixin de dur a terme moltes de les inversions necessàries per al país. El conseller Mas-Colell diu que de la negociació amb el govern d'Espanya, i el que estem veient és que amb el govern d'Espanya hi ha de tot menys negociació. Estem veient que el president Rajoy i el president Mas el que juguen no és a entendre's per millorar la vida dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya, sinó que el que juguen és a la confrontació. Com a alternativa, els socialistes proposen una reforma de la llei de successions i de l'impost de patrimoni, eliminar els beneficis fiscals i una lluita més valenta contra el frau fiscal. Amb aquestes mesures quantifiquen un marge superior als 1.000 milions d'euros. El PSC reclama a Convergència i Unió que acabi amb les retallades i la política de càstig a la classe treballadora i que actuï de forma responsable i racional. Ha sigut i és un govern que retalla les oportunitats pels ciutadans i les ciutadanes, que castiga d'una manera molt clara les classes mitjanes i populars del nostre país i que no dona oportunitats de futur. I a més, és un govern que tècnicament és el pitjor govern que ha tingut Catalunya des de la recuperació de la Generalitat. La formació té previst presentar un conjunt d'esmenes als pressupostos de la Generalitat per al 2015 per prioritzar la inversió en infraestructures, com l'ampliació de la C-58 i l'eliminació del peatge de les Fonts a la comarca del Vallès Occidental i blindar els pilars de l'estat del benestar amb més inversió i equipaments per educació, sanitat i serveis socials. Canviant de tema, Terrassa i Sant Quirze es comprometen a millorar la prestació de serveis a les Fonts. Els dos ajuntaments han acordat crear una comissió intermunicipal on es dona veu i vot als veïns i veïnes del nucli urbà dividit entre els dos termes municipals, el de Terrassa i el de Sant Quirze. El barri podrà decidir què vol i com ho vol. Des de l'any 1929, els veïns i veïnes de les Fonts reivindicaven ser un únic barri amb els mateixos serveis i impostos, independentment de si la seva casa estava al terme municipal de Terrassa o de Sant Quirze. Així ho ha recordat l'exdirigent veïnal Artur Travessa. En aquest sentit, aquesta signatura és històrica. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, i l'alcaldessa de Sant Quirze, Montserrat Mundi, han rubricat un conveni que substitueix l'anterior del 2008 i que té com a objectiu principal la creació d'una comissió intermunicipal entre els dos consistoris i fomentar la participació de la ciutadania. Aquesta comissió es reunirà dos cops l'any i els veïns i veïnes tindran veu i vot per decidir les millores del nucli urbà. El que es tracta sobretot doncs, és servir millor la gent que viu al barri de les Fonts sense, evidentment, doncs, tenir en compte a quina part viuen. Tant doncs, els veïns, no? tant visquin en una zona com l'altra, no tenen cap culpa de quin sigui el seu ajuntament i, per tant, d'alguna doncs, manera hem de fer que això no es noti. Es dona doncs, pas a que el propi ciutadà pugui dir el que necessita, com ho vol i com vol que ho fem.
sempre, evidentment, dins del marc legal i dins de les possibilitats de cada ajuntament. Les actuacions específiques que es realitzaran en el marc del conveni passen per millorar la gestió i el manteniment dels equipaments culturals, esportius, socials i educatius. També es millorarà el transport públic, el manteniment de la via pública, la neteja i la recollida d'escombraries, l'asfalt, les voreres, la senyalització i el mobiliari urbà. D'aquesta taula única, diuen, han de sortir solucions compartides i conjuntes que milloraran la qualitat de vida dels veïns i s'optimitzaran els recursos. La campanya Reciclar Bé té recompensa està tenint una molt bona resposta per part dels ciutadans de Terrassa. Des que va començar a l'octubre, 200 persones han participat als tallers i visites programades. Ara, de cara al Nadal, la campanya se centrarà en els residus nadalencs. Les deixalleries municipals premiaran els usuaris que més reciclin. Durant el mes de gener, les deixalleries municipals premiaran els usuaris que més reciclin. Aquests equipaments faran regal sorpresa als ciutadans que portin en una sola vegada més de 5 tipus de residus. La iniciativa vol aprofitar que durant les festes de Nadal i Reis moltes persones canvien mobiliari, electrodomèstics o altres béns domèstics. La mesura s'afegeix a les bonificacions a la taxa de residus que ja es fa per l'ús de les deixalleries durant tot l'any. Tots aquests incentius s'enmarquen en la campanya Reciclar Bé té recompensa, que va arrencar a l'octubre amb diferents accions de sensibilització. Ara se centren els residus nadalencs, posant l'accent en el reciclatge i la reutilització per minimitzar-los. Durant els propers dos mesos s'han previst d'altres activitats, com tallers per fer objectes de regal amb materials reciclats, un concurs de fotografia i la difusió de consells i recomanacions per un Nadal més sostenible. De forma paral·lela, els informadors ambientals continuaran la seva tasca a diferents zones i barris de la ciutat. A més, també continuarà el procés participatiu per la redacció del Pla Local de Prevenció i Gestió de Residus de Terrassa 2015-2020. En aquest context es farà una enquesta per saber l'opinió de la ciutadania a través del web municipal. L'empresa Balisa Internacional ha fet donació d'un camió refrigerador per la Creu Roja. Es tracta d'un Nissan de 12 anys d'antiguitat que l'empresa barcelonesa de Bares, vinculada a Balisa, ja no feia servir. Creu Roja utilitzarà el camió per repartir en condicions òptimes aliments frescos i congelats del centre de distribució social d'aliments al Rebost, bàsicament a Terrassa, però també a la resta de la comarca. Donarà també servei a la plataforma humanitària de Creu Roja a Catalunya. De fet, és el segon camió refrigerat de Creu Roja a la província de Barcelona. Balisa es dedica a la instal·lació i explotació de màquines recreatives. Els propietaris, la família Vall, ha volgut que l'alcalde Jordi Ballart i el regidor de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social, Manuel Pérez, fossin testimonis de la donació. Teníem el camió aquest amb una companyia que explotava bars i llavors, amb canvis al sistema de funcionament dels establiments aquests, vam deixar d'utilitzar-lo. Les empreses doncs, tenim de revertir una miqueta el que ens dona la societat, no? Ja que si funcionem és gràcies a que la societat està amb nosaltres, doncs una forma de tornar a la societat una part del que ens dona. No? La voluntat, i de fet ja fa temps que ho estem introduint frescos, sobretot a nivell de verdures. El que és més complex encara és el tema de carn i peix. Però estem en la línia d'anar ampliant producte, entre altres coses perquè la necessitat és llarga, ve de temps i serà per molt més temps encara, ens temem. Penso que és un exemple, no, de doncs, bueno, d'una empresa amb responsabilitat social, una empresa molt, molt implicada a nivell social amb la ciutat des de fa molt, i per tant és un gest simbòlic, però que alhora doncs, té un impacte molt gran per Creu Roja, i penso que realment doncs, és un exemple que aquesta suma d'esforços entre l'administració, entre la societat civil i entre el món empresarial de la ciutat realment doncs, també ens ha de fer sortir d'aquesta situació i ens ha de fer doncs, poder ajudar les famílies i les persones que estan més malament. Dins de la campanya Terrassa contra la violència masclista, la biblioteca de l'Institut Montserrat Roig ha acollit aquest dijous a la tarda la projecció del curtmetratge La Cantante, de Piñaki Gómez. L'acte ha estat organitzat per la Comissió Dones i Capacitats de la Taula de la Discapacitat de Terrassa amb la col·laboració de l'Associació de Persones Sordes de Terrassa i Punt Municipal d'Atenció a la Discapacitat. Abans de la projecció del curt, que aborda la discriminació de la dona sorda, s'ha fet una presentació
amb la presència de la regidora de Polítiques de Gènere, Almudena Almagro. L'activitat anava adreçada als alumnes del cicle formatiu d'integració social de l'IES Montserrat Roig. I també us expliquem que l'escriptor alemany David Safier ha estat aquest dijous a la Biblioteca Central de Terrassa en el Club del Llibre, en el marc del cicle de trobades amb escriptors a les biblioteques promogut per la Diputació de Barcelona amb la col·laboració de diverses editorials. El nou director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, el terrassenc Vicenç Villatoro, ha estat l'encarregat de presentar l'acte. David Safier va publicar el 2010 la seva primera novel·la, Maleït Carme, tot un èxit internacional. Altres obres del mateix autor han estat un fenomen de vendes a tota Europa, destacant els títols Jesús m'estima, Jo i Shakespeare, Una família feliç i Mu. És amb la seva última novel·la, 28 dies, que l'autor sorprèn els lectors amb un canvi en la seva temàtica. Novel·la convertida en èxit de vendes a Alemanya, el seu argument se centra en l'aixecament del gueto de Varsovia i té com a protagonista una carismàtica adolescent. El Terrassa de Futbol Club té una nova oportunitat aquest cap de setmana per acostar-se a les places de promoció d'ascens. Té un desplaçament, si fa no fa, assequible fins a terres gironines, contra l'històric Palamós, equip que ocupa la zona baixa de la classificació. El Terrassa Futbol Club té una nova oportunitat aquest diumenge per poder entrar en els llocs de promoció d'ascens. L'equip agarenc visita el camp municipal Costa Brava per enfrontar-se al Palamós, un històric del futbol català. Ara mateix, el Terrassa és cinquè a la classificació a només 2 punts del quart lloc i a 4 del liderat. En cas de victòria, i si els resultats l'acompanyen, podria acabar la 16a jornada de la tercera divisió en posició de play-off. El Palamós ocupa la zona baixa de la classificació a només 1 punt del descens. Tanmateix, el canvi d'entrenador i la victòria a l'anterior jornada en el camp del Vilassar de Mar posen en alerta el tècnic David Pirri, que no se'n refia del rival. Viene también de una victoria importante contra el Vilassar y a base de trabajo y de esfuerzo y de sacrificio y de unión pues querrán sacar los resultados. Ya supongo que más adelante intentarán arriesgar un poquitín más. Pero va a ser un partido complicado en el que vamos a tener que trabajar mucho y nos van a hacer trabajar muchísimo. Pirri no podrà comptar per aquest partit amb el jugador Jaime, sancionat per l'acumulació de 5 targetes grogues. La necessitat de punts que té el Palamós fa preveure un partit molt intens. Que va a ser una faceta muy importante el balón parado. Tienen gente alta y ellos van a basar su juego y en contrarrestar a nosotros en trabajo, en esfuerzo, en solidez defensiva e intentar hacernos daños en el juego aéreo y en el balón parado. El partit Palamós-Terrassa començarà a les 5 de la tarda d'aquest diumenge i serà transmès en directe per la Ràdio Municipal de Terrassa. Doncs bé, responsables de l'àrea d'esports de l'Ajuntament de Terrassa s'han reunit aquest dijous a la tarda amb l'empresari navarrès Xuma Peralta per conèixer de primera mà les intencions que té per fer-se càrrec del Terrassa Futbol Club. Peralta ha mostrat el seu interès de comprar el club i espera poder tancar l'operació la setmana vinent, sempre que Jesús Fernández, l'actual president, estigui disposat a desprendre's de l'entitat. Precisament, Fernández ha manifestat a la ràdio municipal que pel bé del Terrassa podria acceptar aquesta oferta, tot i que no s'ha parlat de quantitats concretes. Entretant, la plantilla espera poder cobrar aquest divendres els endarreriments de la nòmina del mes de novembre. El mateix Xuma Peralta es va reunir a nit amb la plantilla del primer equip per parlar d'aquesta qüestió i del futur. Sergio Montero, secretari tècnic del Terrassa, ha dit que l'empresari navarrès s'ha compromès a fer front als pagaments que pugui haver-hi. Me ha transmitido tranquilidad de cara a la plantilla, de cara a un futuro que puedan coger el club y contentos por lo que nos han transmitido y nada, esperando a ver acontecimientos en estos días posibles, a ver cuándo pueden coger o no coger el equipo y a partir de ahí pues empezar a trabajar. Sí, la garantía de pagos total, nos ha dicho que en cuanto coja el equipo pues se va a hacer cargo de todo lo que se ha podido a lo mejor retrasado o lo que venga presente y para un futuro. Nos ha dado una garantía total de todo y cuando empiece, si empieza él, pues nada, no tenemos ningún tipo de problema por confiar en él. En un context econòmic com l'actual, que els clubs esportius trobin patrocinadors és cada cop més difícil, més complicat, no prop per als carboners. El club de rugbi agarenc n'ha presentat els seus companys de viatge per als propers 2 anys. Amb ells volen continuar creixent de forma esportiva i social.
El club de rugbi Carboners de Terrassa ha presentat aquest dijous la nova equipació i els patrocinadors que l'acompanyaran al llarg de les dues properes temporades. L'espònsor principal és CSM Grup Automoció, concessionari de Toyota, Hyundai, Lexus i Mazda Terrassa. Els seus equips lluiran precisament aquesta última marca d'automòbil al davant de la samarreta. I dintre del rugbi doncs, veiem representades una mica també el que és la... veiem representar bastant la filosofia de... l'esport, del que representa el grup. I a part també doncs, m'agradaria destacar doncs, dintre de la dimensió que té el club Carboners, que és un club que encara és petit però que segur que creixerà, doncs, la seva voluntat i la seva professionalitat dintre de l'altruisme doncs, també ha sigut un dels factors que a nosaltres també ens ha convençut. Contando con su apoyo, el club crecerá más en los próximos meses. Sin ellos no podríamos hacer nada más y es más, sin ellos quizás estaríamos abocados a la desaparición en un momento que tenemos cada vez menos apoyo por parte institucional y de un deporte que aunque sea el segundo de Europa, el segundo con más seguidores en Europa, pues aquí aún no tiene el apoyo necesario, la visibilidad necesaria para ser tenidos en cuenta como otros deportes importantes en la ciudad. Rodelas Perruquers, el restaurant Munt de l'hotel Don Cándido, Herfinques i l'empresa paperera Omni són els altres nous patrocinadors de l'entitat. Continuen BFP Advocats i el bar La República. Tots ells estan ben visibles a samarreta i pantaló. En dos anys, l'esponsorització de l'entitat s'ha multiplicat per 10, un treball d'anys i que forma part del full de ruta dels Carboners, de cara a créixer en tots els àmbits. En l'esportiu, el club agarenc busca ampliar el nombre d'equips, donar-hi un salt qualitatiu i potenciar la seva escola, amb l'objectiu de duplicar el nombre de practicants per la propera temporada. En el social, els Carboners volen augmentar la seva presència dins el teixit associatiu de la ciutat i des de l'àmbit organitzatiu tenir seu física i camp propi. En aquest sentit, si no hi ha ajudes de l'administració local, l'entitat no descarta obrir vies de mecenatge per tenir unes instal·lacions pròpies, abandonant així la ja saturada zona esportiva municipal de Can Jofresa. Doncs bé, amb la informació esportiva tanquem edició de l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos, desitjar-los bon cap de setmana. Recordin que poden seguir l'actualitat aquí a Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal i per internet a les xarxes socials i també al portal terrassadigital.cat. Bona tarda.